Ei, Cris, estàs bé? Càmera grava. So grava. I acció! Sí, molt bé. Tallem! Ei, tio, què tal? Quant de temps? Com estàs? Acció! Pues molt bé, superguai. Sí, Tallem? segur. Què? Com estàs? Acció! Bé, molt bé. Tallem. La vida no és ficció, però moltes vegades la societat ens obliga a actuar. No actuem fent veure que no passa res. Actuem per acceptar i tractar el problema. Una de cada 4 persones del teu entorn passarà per un problema de salut mental al llarg de la seva vida. Col·labora amb Obertament i lluita contra l'estigma i la discriminació en salut mental.